Cares de consternació, ràbia i indignació. Dones i homes, tots plegats. Aquesta era la imatge i vespre a l'epicentre de Manacor, la plaça de Sabassa. La llau de noves víctimes d'assassinats masclistes ha tornat a sacsejar la societat. És que t'esquerrufa, també esquerrufa molt veure com els assassines, com assassinen les dones, per les dones, com els assassinen. És que de totes maneres, apunyalades, que te tiren del balcó, guinevetades, és que de totes maneres, asfixiada. Carme, 88 anys, Santa Perpètua de Mogoda, Barcelona. Es van llegir els noms de les víctimes d'aquests assassinats. Han donat el nom perquè és molt necessari que sapiguem quines dones han mort, han assassinat aquest mes de desembre. Al marge d'actes simbòlics, com l'ahir, els assistents demanaven anar més enllà per acabar amb aquesta xacra. Aquestes concentracions són una forma d'expressar i, per tant, tota la gent competent amb aquest tema que puguem aturar, perquè és una injustícia. Que és necessari, sí, conscientitzar a les persones, sensibilitzar sobre pues, los problemas que están pasando. Es que de luego es inconcebible que estos asesinos no entiendan que hombre y mujer es una relación de igualdad, tiene que ser. Segons fonts oficials del Ministeri d'Igualtat, a data d'ahir, 30 de desembre, hi ha hagut 49 feminicidis en tot l'estat espanyol en l'any que acaba avui. A Balears, segons aquesta font, no n'hi ha hagut cap.